Preparats i preparades per a crear la vostra pròpia galàxia? Agafa les pintures tèxtils i una prenda que vulguis customitzar, perquè avui aprendrem a estampar amb la tècnica Galaxy Print. Endavant! Els materials que farem servir són els següents: una bossa de tela, una plantilla de cartolina, tres fregalls, un raspall de dents, un pinzell, paper d'enfornar, pintures per a tela i recipients per a mesclar les pintures. Una vegada tenim tot el nostre material llest, haurem de seguir unes senzilles passes. Primer de tot, introdueix dins la bossa el paper de forn. Quan ja tinguem això, col·locarem la plantilla sobre la tela. Seguidament, aplicarem la pintura. Nosaltres hem preparat els colors, però també els pots comprar preparats. Primer estamparem el blau. Després el rosa. El morat. I finalment el blanc. Esquitxarem de blanc amb el raspall de dents. Pintarem les estrelles amb el pinzell, amb creus i punts. Tornarem a esquitxar amb el raspall amb el blanc, blau, morat i el rosa. Per acabar, retirarem la plantilla i el paper d'enfornar. I ja tenim la nostra bossa galàctica! Prova-ho amb diferents prendes, ja veuràs com t'encantarà!